si no un minuto abans us repetirem una cançó que parla d'un nom. La toqué dues vegades. És la primera vegada de la meva vida que toco les cançons d'un repertori. Patins, un altre consistori. Patins, bastant de rebombori. No puc anar, de res. Patins, del nostre consistori. Tenim bastant roda de bombori. La culpa és d'un nefro municipal que ens ha pres el capital per votar un alcalde socialista de manera molt altruista. Però tothom ha fotut mala caixa amb tot el rostre i amb tot la faixa. L'alcalde me'n deixava formar part quan jo vaig pagar de regidor i el jutge l'ha imputat. Sagessa, que ja és la IBS va baixant, si no té IBS i no les té moltes empreses, això provoca moltes despeses. I va ficar una demanda, la CUP va anar a fiscalia. Xirote és un cas a banda, la Indola no és cap tonteria. Hi ha polítics que estan espantats, els jutges els han imputat. Hi ha polítics que estan espantats, ara toca anar al jutjat. No ho sabrem mai fins que el jutge ho hagi decretat. Si no és culpable o innocent, no ni ho sabrem quan el jutge ho hagi sentenciat. I no... Sagessa, que ja està agressa, passant un segredessa, jo no té moltes.